ple extraordinari. L'Ajuntament de Morella ha celebrat aquest dimecres el ple extraordinari per a realitzar el sorteig de les meses electorals. Els veïns que han resultat escollits, tant els titulars com els suplents, seran notificats a partir d'avui. En la sessió també s'ha aprovat el projecte de reforma i adequació de l'alberg Francesc de Vinatea, ubicat a la fàbrica Eixiner, davant la sol·licitud de Turisme Comunitat Valenciana. Obres i millores. Tallat el camí de baix de l'Institut a causa dels treballs de formigonat de la via. Les obres començaven ahir i s'allargaran tota la setmana. Després es reobrirà el trànsit sols per a turismes, però encara estarà tallat uns dies més per als vehicles de gran tonatge. Cultura. El Xilòfag Festival de Vilafranca arriba a la tercera edició per als dies 5, 6 i 7 de maig al voltant de la novel·la Orlando de Virginia Woolf. Aquesta proposta literària impulsada pels clubs de lectura de la Biblioteca Matilde Escuder ja es troba consolidada a la programació cultural de Vilafranca. Cicle votiu. Aquest dimecres ha continuat el cicle de rotllos i primers al terme de Morella celebrant Santa Creu de les Corses. El vot es manté i tots els anys hi ha dos caritaters que continuen amb el compromís. Aquest cicle passa per totes les parts de Morella. El primer de maig va ser per la Llacua, on centenars de persones van acompanyar el vot i van recollir la prima. Amb aquestes i amb altres notícies repassem l'actualitat dels ports. És dijous 4 de maig. Comencem. Les meses per a les eleccions del 28 de maig ja tenen els seus representants a Morella. El sorteig es produïa en la sessió d'aquest dimecres. El ple aprovava també el projecte de remodelació de l'alberg Francesc de Vinatea. Aquest dimecres ha tingut lloc un ple de caràcter extraordinari en l'Ajuntament de Morella, en el que s'han sortejat les meses electorals per a les eleccions locals i autonòmiques del 28 de maig. Els escollits per aquests comicis han sigut a la mesa de l'Ajuntament, Amparo Cabrera com a presidenta, Jerónimo Rabaza i Jorge García Martí com a suplents, la primera vocal, Maria Isabel Pitar Fabergat, amb Ángeles Montserrat i Francisco García com a suplents. El segon vocal serà Luis Gargallo i Raúl Fabergat i Maria Amparo Ripollès, suplents. A la mesa de la Casa Siurana, Omar Aldea ha sortit com a president i Esteban Badal i Ana Ramón com a suplents del president. Com a primer vocal, Francisco Javier Puig Ferrer i Adolfo García Izquierdo i Miguel Antonio Royo, suplents. La segona vocal, Susana Pitarch i els seus suplents, Immaculada Atena i Adriana Icart. A la mesa de l'Oficina de Turisme, el sorteig ha donat com a presidenta a Cristofolina Borràs. Lucía Grau i Fàtima Atena seran suplents. La primera vocal, Maria Ortiz Ràmia, Lorena Ferrer i Maripaz Temprado, suplents. I, per últim, la segona vocal, Maria José Ripollès, i Tània Carceller i Anna Giner, suplents. Destaca que no s'han modificat les meses electorals des de les darreres eleccions, així que no hi ha cap canvi dels llocs de vot respecte als darrers comicis. També s'apunta que els majors de 65 anys escollits, si volen, poden renunciar. L'Ajuntament de Morella ha començat avui la comunicació a les persones escollides i oferirà formació i suport durant tot el procés fins a les eleccions. En la sessió també s'aprofitava per aprovar un conjunt d'actuacions que es portaran a terme en l'alberg de la fàbrica de Giner. Les obres, finançades per Turisme Comunitat Valenciana, afectaran a les habitacions i a qüestions com l'accessibilitat i l'eficiència energètica. Este projecte entra dins de les iniciatives de turisme per tal de reformar els edificis de la fàbrica Giner i, bueno, i avui ho portem a ple, com ens van demanar fa unes setmanes. Aquestes actuacions tindran que veure en la renovació de les habitacions, perquè bueno, doncs ja fa molts anys que se van fer i n'hi ha que renovar. Dins d'accessibilitat, per normativa actual, es posarà un ascensor i l'altre i el demés serà en quant a climatització i eficiència energètica. La caldera, que actualment és de gasoil, passarà a ser d'aerotèrmia i individualitzant també un poc la forma d'actuar per tal de que el consum sigui una mica més eficient. El pressupost està al voltant d'uns 500.000 euros i està
per Turisme Comunitat Valenciana. I la previsió de durada d'aquesta actuació és d'uns 4 mesos i té que estar acabada abans de final del 2023. Hi ha actuacions que començaran més pront i que no afectaran el funcionament de l'alberg i totes aquestes actuacions que sí que tinguin que estar tancat pues, se posaran en marxa a partir del pont del 12 d'octubre. Ha començat l'asfaltat del camí de baix de l'institut. Durant uns dies no es podrà passar per ací. També s'ha dut a terme la neteja del pinar de davant del col·legi que s'ha fet servir mentre duraven aquestes obres a l'escola per deixar part del material que s'havia d'emprar. El camí que recorre la part inferior de l'IES Els Ports connecta el passeig de l'Alameda amb la zona esportiva de la localitat, on està situat el centre lúdic i esportiu Jaume I, a més de la piscina municipal. Aquesta via ha agafat cada cop més trànsit i l'Ajuntament de Morella ha decidit renovar el ferm. Gràcies a la maquinària cedida per la Diputació, que estos dies fa parada a Morella, s'ha pogut engegar la segona fase de l'obra que permetrà finalitzar tot el recorregut. Durant els propers dies, este camí que transcorre per baix de l'institut i de la piscina d'estiu i que dona accés des de l'Alameda fins al Jaume I, com ja vam informar, doncs estarà tallat, degut a que s'estan fent aquestes obres de formigonat i de millora doncs molt necessària en el que era este últim tram. No? Hi ha que dir que este camí doncs ja patia molts desfondraments. Després, doncs tot el que va ser la execució de les obres del propi col·legi, sobretot el moviment de terres i el trànsit de vehicles doncs de gran envergadura per este camí, doncs el va acabar fastidiant. I ja vam fer una primera fase, el que va ser finals de l'any passat, sobretot en la zona de una miqueta més amunt d'ací, on ens trobem ara, el que és la corba ahir en l'institut. Ja se va fer una millora, que era un punt pues, que estava molt malament, i ara pues, també agrair la col·laboració que estem tenint del servei de la Diputació per a poder acabar pues, formigonant i enllestint tot el que és este camí. S'espera que les obres tarden al voltant d'una setmana en estar completes. Una vegada finalitzen, la circulació de vehicles estarà limitada a unes setmanes. Els dies que estaran pues, fent-se aquests treballs, el camí ha d'estar completament tallat i pues, ja informarem del dia que se tornarà a obrir, que bueno, aproximadament pues, serà sobre una setmana. I també dic que en les primeres setmanes de reobertura del camí el que sí que estarà limitat és a camions. Camions no podran accedir per ací perquè pues, se quede tot d'una forma correcta. Per altra part, i de cara a l'estiu, s'està també condicionant la zona de pins davant la piscina municipal que ara està sent emprada com a magatzem de material per a les obres del Col·legi Mare de Déu de Vallivana. No, dins d'esta zona també hi ha que dir que en aquests moments per fi no, ja s'està netejant la part de lo que és els pins, no? Esta part que està sent utilitzada com a magatzem i punt de deixada de material de lo que són les obres del col·legi dins del pla edificant. Ja estan acabant-se aquestes obres i, per tant, doncs, bueno, ja estem veient com s'està reacondicionant tota aquesta zona. Esperem ja que en les properes setmanes doncs, ja sigui totalment alliberada per lo que és l'obra i, per tant, doncs, també acabarem de condicionar doncs, tota aquesta zona per aparcament i en aquest punt, com diem, no, que té tanta activitat entre el que és el centre escolar, al igual que la piscina d'estiu. L'estiu s'apropa i a Morella ja s'estan preparant els diferents espais que es tornen populars amb l'arribada de les altes temperatures. Tot preparat per a la rogativa. Com cada primer dissabte de maig, els morellans visiten la seva patrona. Enguany hi ha novetats respecte al recorregut i als horaris. Morella ja ho té tot a punt per a la rogativa a Vallivana. Els morellans i morellanes visitaran la seva patrona aquest cap de setmana i per això s'ha volgut recordar els horaris tant de la rogativa els dies 6 i 7 com del servei d'autobús entre Morella i el santuari, que es mantindrà igual que cada any, a excepció del diumenge. L'autobús d'eixida de Morella sí que serà a les 7 i mitja, com sempre, i a les 8 la missa. Però l'eixida de la rogativa serà a les 9 el diumenge. Des de Vallivana s'eixirà a les 9, igual que de Morella. Adelantem eixa milloreta, perquè després del camí de pujada fins al pont de la Bota, hem vist que aquests últims anys, des que està el camí nou, s'allarga un poquet
i, però no arriba tan tard a la torreta, perquè després l'hora d'eixida de la torreta, després de dinar, serà a les 3. Aleshores fem aquesta petita modificació. Aleshores a les 9 serà l'eixida i un poquet abans serà l'adoració per si algú vol anar. I se farà també el repartiment del rotllo i el xocolata, pues, entre la missa i l'eixida. Però bueno, aquest ratet quedarà més curtet. També hi haurà una modificació en el recorregut tenint en compte que enguany es compta amb el nou tram de la Nacional. L'entrada a la torreta, l'accés no podrà ser igual que a 3 anys, allí ja passa la carretera nova i no se pot, se vindrà pel camí i allí hi haurà que fer una incorporació a la carretera antiga i fer la rotonda i entrar a la torreta com per la part de baix, diguem. Els vehicles s'estacionaran baixant de Morella a la part dreta, un bancal, al costat de l'ermita de la torreta, i després l'altra modificació en quant al camí serà al pont de la Bota. Al pont de la Bota hi ha un tram de camí que s'ha de fer per la carretera vella i després incorporar-se al camí antic que hi havia. La resta de camí se farà tot per el camí habitual, per l'antic que ja hi havia fet. La zona d'aparcament a la torreta estarà situat al costat del Cas Elisi i la mateixa banda de la carretera nacional 232. A més, també es podrà accedir amb el cotxe fins al pont de la Bota. Baixant des de Morella s'accedís per el cruce de Vallibona. I després, si és al revés, si puges des de Vallibona, hi ha un accés directe des de la carretera nova, t'incorpores a la carretera vella i entres al pont de la Bota en seguida. Després, en quant a l'ermitori, pues això, com tots els anys, pues estan preparades ja les habitacions per a poder-se quedar a dormir, el santuari està preparat, ja he parlat amb l'ermitana, està tot a punt, i res, esperem que disfrutem de tots d'aquestes dues jornades de rogativa. Per tant, el dissabte 6 de maig a les 8 del matí tindrà lloc la Diana dels Gaiteros. A continuació, la missa a la Basílica Arxiprestal i a les 9 es farà l'eixida cap al santuari de Vallibona. A la vesprada, l'eixida des de la torreta serà al voltant de les 3:30. Per diumenge, la missa serà a les 8 del matí al santuari i es repartirà el rotllo i xocolata. La principal novetat serà que a les 9 partirà la rogativa de tornada a Morella i a les 3 s'eixirà des de la torreta. Amb tot, es recorda que és obligatori caminar sempre darrere de la bandera i seguir totes les recomanacions i indicacions de la policia local i la Guàrdia Civil, així com extremar les precaucions en els trams que transcorre per carretera. Mentre continua el cicle votiu de primavera, al terme municipal de Morella, en el que portem de setmana, s'han renovat dos vots, el dels Apòstols de la Llacua i el de Santa Creu de la Font d'en Torres. El 1 de maig, el cicle de rotllos i primes al terme municipal de Morella té una parada obligada a la Llacua. S'ignora l'origen d'aquest vot, però és molt antic, i consisteix a donar prima el dia dels Sants Apòstols Felipe i Santiago el Major. Són els patrons de la parròquia, encara que aquesta estigui baix l'advocació de la Immaculada Concepció. Un gran nombre de persones es van donar cita per a participar en esta tradició, fent quedar-se menuda l'Església, que ha viscut reparacions recentment. El ritual segueix des de l'església en acabar la missa fins a la creu d'entrada en processó. Des d'allí es llança la benedicció als quatre punts cardinals per a demanar aigua per als camps i cultius forts. Després es beneixen també les primes i les tres tortades de 2 quilos cadascuna que representen les tres campanentes, la Puríssima, Santa Bàrbara i la de les Ànimes. Els majorals enguany eren les dues cases de Campello que repartien la prima entre els assistents. Però són 11 els membres d'este vot, a més de les dues cases de Campello, el Mas de Bartolo, les dues cases de Fusters, Givalcolla, Guimerans, Moixacre, Salvasòria i diverses cases de la Llacua. Este pròxim dissabte, molta gent tornarà a la Llacua perquè arribaran els pelegrins de Catí que descansaran en este llogaret abans d'emprendre la dura costera que els portarà fins a Sant Pere de Castellfort. Els morellans i morellanes han tornat a baixar fins a Santa Creu de les Corses complint amb el vot i fent que no plore el xiquet. Ho han fet un any més, tot i que molt diferent del passat, amb el riu carregat d'aigua, jaquetes i paraigües. Enguany ha sigut tot el contrari. No ha fet falta passarel·les per creuar el riu i la calor ha estat el predominant en un dia sec i amb els cotxes alçant la pols.
Un cop es feia un acte inicial a l'ermita de Font d'en Torres, les persones que havien acudit a aquest rotllo van començar a baixar cap al Peiró, on s'ha de donar el mateix. No pot ser en altre lloc, perquè va ser allí i en aquell costat de riu on uns gorrinos es van menjar a un xiquet i on ara s'intenta que aquest no plore per les nits. El donar diu que així uns gorrinos se van menjar a un xiquet i entonces se sentí plorar el xiquet i van decidir donar el rotllo ja a Santa Creu i a partir del tots ja no es va sentir més el xiquet. Se va mitjat i va se sentir seguir plorant el xiquet i quan se va pastar el rotllo es va acabar ja el plorar el xiquet. I seguim la tradició nosaltres. En aquest punt, a la vora del riu de les Corses, es fa aquesta tradició i es manté el lloc, tot i les dificultats, per accedir. Molts baixen en cotxe fins a la part més baixa per estalviar-se la forta pujada a peu després. Però encara així, després toca agafar-se bé per a creuar pel camí fins al Peiró en punts una mica delicats. Encara així, la gent acudeix amb devoció i d'un total de 300 rotllos pastats n'han donat més o menys la meitat. M'ho han sobrat, sí, però no sé ni exacte el número. Penso que no és 120 o això, han dit de que n'hi ha 20. O sigui, el nostre pare normalment ja feia això i així ho hem seguit fent i sí, que m'ho han sobrat uns pocs. Com és una d'aquestes que es fa el dia que toque, sigui entre setmana o no, la gent que acudeix és sempre més o menys la mateixa, exceptuant anys de temps rebolicat. Lo normal, més o menys. Així que si sempre llevat l'any passat, potser que n'hi hagueren no va arribar a 100, i sempre n'hi ha 120, 130, sempre quasi diguem ses mateixos, segurament. En aquest punt donen rotllo un total de 10 masos dels dos costers de riu de les Corses, però uns el donen més vegades que altres. Nosaltres cada 7 anys, esta part. L'altre diu que cada 12, però esta part cada 7 anys. Des de xicotets que això és una tradició, cada 7 anys a donar el rotllo. El dia Santa Creu era un dia especial, ja van, de la tarda, vinga, tots cap al riu. Venim tots a peu, entonces, i res de cotxe. Abans el cotxe no estava i la pista et deixava prou més lluny, però la gent acudia igual o més. Antes baixàvem així per l'altre costat i tots a peu, i abans tots acudim a peu, perquè aquesta pista no està, no s'arribava més que hasta la Font d'en Torres, i per avall tot a peu. Amb aquest 3 de maig, els caritaters del Mas de Llorenç i Cap de Riu van complir amb el seu vot i van donar la dotzena als de l'any vinent, passant-los la responsabilitat de continuar amb la tradició. Esperar de 6-7 anys i a veure, l'any que ve un altre i ara voltant. Anar fent, les tradicions s'han de seguir. Tot preparat per al Xilòfag Festival. Vilafranca acull la tercera edició d'aquesta proposta literària impulsada pels clubs de lectura. Enguany la temàtica gira al voltant de la novel·la Orlando de Virginia Woolf. Els clubs de lectura de la Biblioteca Matilde Escuder de Vilafranca estan preparant la tercera edició del Xilòfag Festival, una celebració que sempre gira al voltant d'un llibre escollit per part dels clubs i que ha comptat en una gran participació en les dues anteriors edicions que s'han celebrat. Xilòfag va néixer ja fa 4 o 5 anys, el que passa que ha estat pel mig del lapsus de la pandèmia, i va començar com un projecte dels clubs de lectura de la biblioteca per donar a conèixer la literatura a la gent en general. El primer Xilòfag vam elegir el Petit Príncep de Saint-Exupéry i el segon va ser el de El guardià de les trufes de Félix Edo. Vam triar un autor local i en valencià. I aquest any hem triat Orlando de Virginia Woolf, per una per ser dona i l'altra per la temàtica que toca esta novel·la, que és... podríem dir, o se l'ha considerada el protagonista com el primer transgènere de la història. A més, esta novel·la també és una espècie de sàtira del gènere biogràfic i es planteja l'estatus de la dona a la societat patriarcal, els rols sexuals que assigna la societat i sobretot també la misogínia del món literari. Moltes activitats les que hi ha previstes a Vilafranca durant els dies 5, 6 i 7 de maig en el Xilòfag Festival. Ja es destaca des de l'organització que en aquesta edició no hi haurà performance com en anys anteriors. Bé, aquest any no serà tal com a tal performance, però serà paregut. Normalment el Xilòfag sempre gira al voltant de la novel·la i al voltant d'aquesta novel·la elegim les activitats que anem a dur a terme, en les que procurem que la gent del poble participi, d'una manera o d'una altra participi. Per tant,
què anem a fer en aquestes sis lofa? Quines van a ser les activitats? Començarem amb un taller per a xiquets i xiquetes que es dirà la vestimenta no de gènere, que representa aquells xocs que fem de xiquetes, normalment jugàvem amb les xiquetes fa molts anys, que vestíem en ninetes o nines de paper, els posàvem vestidets, enganxats. Consistirà l'activitat en això. Després farem la presentació xerrada d'un llibre que es diu Transgressors, l'autor del qual és Bru Madrenas, que és transexual, i a part de presentar-nos el llibre, ens farà també, ens parlarà de la seva experiència com a persona transexual. Ell és llicenciat en Història, màster de gènere i estudiant d'Educació Social. Tenim pensades dos exposicions que hem preparat que sols representen com una pinzellada de diferents autors i autores literaris al llarg de la història que o bé per la seva homosexualitat o bé per ser dones que han defès els seus drets com a feministes o bé dones que han hagut d'escriure en pseudònim perquè en l'època en què van escriure la seva obra no els va estar permès poder publicar amb el seu nom. Doncs aquesta serà una de les exposicions que es dirà Literatura, creació i transgressió. I l'altra és com una espècie de mural que es titula Sexualitat i transsexualitat a través de la història. I és plantejar com ha anat transcorregent la sexualitat de les diferents persones des del més antic de la humanitat fins a l'actualitat. Pensem que el tema trans és un tema actual, de quatre que se'ls ha ocorregut plantejar o quatre que se volen canviar de sexe i no és així. Si ens fixem en la història de la literatura, veiem, no se dia en aquest nom, però veiem la transsexualitat al llarg dels temps. I per a diumenge continuaran les propostes literàries al voltant de la novel·la Orlando i amb la transsexualitat com a tema principal d'esta tercera edició del Xilòfag. Sempre fem un club de lectura, no sol els membres dels clubs, sinó està obert a totes les persones. Allí parlarem de l'obra d'Orlando i de Virginia Woolf. I cada un pot aportar les seues idees i allí fem una conversa literària, que sempre és una de les coses que ens agrada perquè al fin i al cap s'ha creat perquè venim d'això, dels clubs de lectura. També tindrem inaugurarem un mural que ha creat Javier Soligó sobre Virginia Woolf. Ell és graduat en Belles Arts i màster en Gestió Cultural. No farem cap performance, sinó simplement ell ja el tindrà fet i l'inaugurarem i estarà a l'Avinguda de Castelló, enfront de on van fer el mural del Petit Príncep. Com sempre, al Xilòfag Festival hi haurà sopar literari a càrrec del restaurant L'Escudella i que en esta ocasió es farà en dues jornades, ja que es compta amb gran quantitat de persones participants en els clubs de lectura i en el festival que volen també acudir a aquest sopar. Comencen a arribar les citacions per a la campanya de detecció precoç del càncer de mama. L'àrea de benestar social de Morella informa que facilitarà el desplaçament, com en anteriors ocasions. A l'Ajuntament posarem el que sigui el traslado en les dones que no tinguin cotxe, perquè el més important és que se baixen a les cites, no? Llavors, hem de venir a l'Ajuntament de Morella, a l'oficina que està a Maripou, i allà s'apunten per veure el número de persones, de dones que poden agafar el servici. Si és en autobús o posaríem el taxis, però el més important és que vinguin per ací i que ens sol·liciten el desplaçament. I abans d'arribar a l'esport, repassem l'agenda política a la comarca dels Ports. Aquest dijous, a les 7 de la tarda, a l'Ajuntament de Forcall, es durà a terme un acte enmarcat dintre de la campanya La Via Valenciana, el projecte per a la majoria
amb la presència de la directora general de l'Avant, Jared Segarra, la candidata a l'alcaldia de Sant Mateu i a les Corts Valencianes per la província de Castelló, Anna Besalduc, el candidat a l'alcaldia de Forcall i diputat d'Accions contra el despoblament de la Diputació de Castelló, Santi Pérez, la directora del CRAS Elumbres, Montse Sorribes, i el director de la càtedra Cohesió e Innovació Territorial de l'UGI, Joan Serafí. L'acte estarà moderat pel candidat a l'alcaldia de Rossell, Evaristo Martí. Temps ara per l'esport. La setmana ha sigut curta i arribem a dijous en un repàs esportiu on destaca el lideratge dels juvenils dels Ports Futbol Club. Bàsquet i frontenis també tindran cabuda avui. Repassem tots els resultats amb el nostre company Víctor Tena. Hola, Víctor. Hola, Àngela. El temps de l'esport per a parlar de futbol base, bàsquet i frontenis en el programa d'avui, repassant els resultats dels equips de la nostra comarca en competició. En futbol base, categoria juvenil, Benicarró base futbol 1, els Ports 4. Amb gols de Gerard, Hugo, Ferran i Pablo, victòria que situa el conjunt dels Ports a la primera posició de la segona regional juvenil. En categoria cadet vam tindre una derrota i una victòria. Drac A 1, els Ports cadet A 0, derrota per la mínima a Castelló del cadet A, mentre que el cadet B guanyava a casa al camp del Cerrito de Vilafranca, els Ports cadet B 3, Nou Jove Castelló C 2, victòria amb gols 2 d'Ivan Ibáñez i un d'Àlex. En categoria infantil, l'equip dels Ports jugava el divendres a Borriol i va guanyar Borriol 0, els Ports infantil 2, victòria amb gols d'Alexis i Saúl. En categoria Aleví, victòria i derrota. Orpesa 3, els Ports Aleví a 1, en partit jugat a Orpesa, mentre que l'Aleví B guanyava a casa al camp de la fàbrica de Giner de Morella. Els Ports Aleví B 6, Andiamo, Vilareal de 1, golejada per al conjunt Aleví B en partit jugat a casa. En categoria Benjamí, jugat al camp del Cerrito de Vilafranca, victòria dels Benjamins. Els Ports Benjamí 4, Segor B C 0 va ser el resultat del partit. I en categoria prebenjamí, en encontre jugat al camp de la fàbrica de Giner de Morella, els Ports prebenjamí 0, Unió Esportiva Ripollès 1. En bàsquet vam tindre dos partits, els dos fora de casa i els dos amb victòria del Club Bàsquet Femení Morella. En categoria Aleví, Club Bàsquet Segorbe 18, Club Bàsquet Femení Morella 48. Per 30 punts de diferència, guanyaven els alevins en la seva visita a Segorbe. I en categoria benjamí, Club Bàsquet Onda 18, Club Bàsquet Femení Morella 23, victòria per 5 punts de diferència de les benjamins a la canxa d'Onda. I en frontenis, a la primera divisió provincial, la pluja va impedir que es completara l'enfrontament entre el Vilafranca B i el Cabanes al frontó municipal de Vilafranca. Falta disputar la tercera partida d'aquest enfrontament. A les dues primeres, el marcador Vilafranca B 1, Cabanes 1, era el resultat quan la pluja va fer suspendre la partida que quedava per disputar. Per tant, este és el repàs de futbol base, bàsquet i frontenis en els partits disputats pels nostres conjunts. Nosaltres acabem així per avui, però ja sabem que a Nord la informació no descansa. Altres canals per seguir pendents del que és notícia són els Ports Ràdio al 89.0 i el portal web Comarques Nord. Gràcies un dia més per confiar en nosaltres. Salut i sort! En la jornada de dijous continua l'estabilitat i el domini del sol, també amb presència de núvols. Vents fluixos o moderats de sud i xaloc i temperatures sense canvis respecte al dia anterior. La temperatura mínima a la comarca dels Ports han estat els 6,7 graus marcats a Vallibona. La màxima de dimecres s'enregistrava a Sorita amb una temperatura de 29,4 graus. Divendres s'anuncia pràcticament calcat a la jornada d'avui segons les previsions. Podríem dir que no hi haurà canvis destacats en l'horatge per a la jornada de demà. Dissabte també assolellat, a màximes sense canvis, però amb pujada dels valors mínims.